Camins de reconquesta, pobles del sud on quallà l'esperit de croada de Jaume I, llegats del cristianisme en terres de l'Alcoià i el Comtat. Muchas de estas iglesias, aunque nos parezcan pequeñas y estén arriba en pequeñas ermitas, en pequeñas poblaciones, tienen muchas de ellas tienen grandes tesoros ocultos. Sant Maure, Sant Cristòfol, Sant Miquel, Sant Roc i Sant Sebastià, Sant Jordi, patrons i sants benefactors, protectors de pobles i malalties, d'oficis i contra les calamitats, Mare de Déus trobades i venerades. Aquestes imatges, objecte de cult, que es veneren en les esglésies, en les ermites. Imatges i edificis lluint de nou i amb esplendor, un patrimoni que ens recorda a cada racó de què està feta la nostra memòria. L'església de Santa Maria, l'antic asil dels pobres, la capella de la Mare de Déu dels Desemparats. Aquestes pintures on estem nosaltres també, aquestes van ser les que estaven en més mal estat, perquè així n'hi ha una gran grieta que travessa la capella. Prácticamente ni un solo centímetro cuadrado de los que se puede observar hoy en Alcoy se podía ver. Estaba oculto bajo un repinte que englobaba la totalidad de la obra. Avui recorrem camins d'art, els camins en què la religiositat s'ha fet festa, on els pobles han creat, entre el culte a un sant o a una Mare de Déu, les seues senyes d'identitat. Avui els mostrem el treball per recuperar, per restaurar la història religiosa de dos comarques de l'interior d'Alacant, dos paratges del sud de la diòcesi de València. L'última parada de la llum de les imatges. L'objectiu de restaurar i divulgar no té un altre que el de recuperar memòria col·lectiva, memòria de poble. Deixi arrere el barranc del Cint. Creue el pont de Sant Jordi. Arribe a la meua destinació. Alcoi. Ja estic ací. Estem a les portes de l'església de Santa Maria, originàriament un temple barroc del segle XVIII. Però d'això ja queda poc. Reconstruïda des dels seus fonaments després de la Guerra Civil, Santa Maria Lluís Hui, una cara nova. S'ha intervingut en ella exteriorment. Lo que se ha hecho ha sido acondicionar las cubiertas que tenían muchos problemas de estanqueidad. I s'ha intervingut a l'interior. La iglesia de Santa María, las actuaciones se podrían dividir fundamentalmente en dos, las que se ven y las que no se ven. Las que se ven, la más espectacular, digamos, es la eliminación del coro. El reste de l'església, la nau principal, el que és de columnes per cada alt, havia estat sense pintar. Estava el morter pur de cement, com el van fer en els anys 50. Se va optar per fer la cúpula, que estava inacabat també en humitats i tal, blava, un color blau celestial, així tipus bizantino, en estrelles que van fer nosaltres també en el taller, de resina, dorades en or de 24 quilats. Embellida l'església, les imatges dels sants patrons, de la Mare de Déu, prenen l'espai de les tres naus per a recórrer part de la història religiosa de l'Alcoià i el Comtat. La festivitat als Sants és un element aglutinador i que socialitza, que convoca al voltant d'aquesta festivitat a totes les diferents capes socials.
Un exemple és Sant Antoni Abat, venerat des de l'edat mitjana i triat en els seus orígens per a protegir els animals que s'utilitzaven al camp. Pues sí, tenim una taula gòtica del mestre Donil que representa Sant Antoni Abat, el patró dels animals domèstics, un dels sants més populars de tot l'àmbit valencià. Sant Roc i Sant Sebastià, especials protectors en temps de la pesta, de les malalties contagioses, estan representats en un panell ceràmic de finals del segle XVIII que hi havia una de les entrades al coll. Perquè la malaltia de la pesta va entrar a la ciutat. Era l'any 1600 i des d'aquells dies Sant Roc va tindre primer ermita i després parròquia a Alcoi. No seria l'única desgràcia que patirien els alcoians al segle XVII. L'any 1620, en desembre, van haver uns terratrèmols i quan van parar, els alcoians van decidir, el dia de la festivitat de Sant Maure, nomenar-lo patró d'Alcoi. Ja teníem a Sant Jordi, però van nomenar un segon patró, en aquest cas Sant Maure. Sant Maure avui amb l'acte de compromís del pintor Fernando Cabrera, però també reconegut amb la representació més antiga que es coneix en aquestes terres, Sant Maure l'Enxancaet, obra anònima del segle XVII. Sant Cristòfol és el protector dels vianants, dels caminants. Es una de esas obras que nos ha tenido a todos embaucados. Es una obra que desde el primer día que fuimos a la catedral a ver dónde estaba, la envergadura de la pieza, el estado de conservación en el que se encontraba, el poder bajar aquella pieza tan grande de la ubicación en la que estaba. Creíamos que era una obra de una calidad mediana, que no era una gran obra maestra. Estábamos equivocados, que era una obra maestra. Pensábamos que era una pieza del siglo XVIII y luego nos hemos encontrado con una pieza del siglo XV, con Salper y Sarriá. Restauracions que ens han recordat la història dels protectors dels pobles, dels oficis, de la salut, de les advocacions i devocions que des de fa més de 7 segles es mantenen en aquestes terres. Sants protectors davant les adversitats dels camins o les inclemències del cel. Els sants de la Pedra, Sant Abdó i Sant Senent es veneren al Alcosser de Planes, a Catamarruc, a Beniarrés o a Cocentaina. Com es venera així el patró dels tintorers, Sant Maurici, el dels assaonadors, Sant Bartomeu o Sant Miquel. En aquest cas tenim la representació de Sant Miquel, patrono del gremi de fabricants de draps d'Alcoi. La intenció d'aquestes ceràmiques que trobem bé a l'interior d'algunes cases, però generalment en els carrers, és la protecció dels seus veïns. Patrons i marededéus, religió i festa, devoció i exaltació. Todo lo que es la vestimenta del conjunto de la Virgen del Xiulités han estado 2 restauradoras trabajando 9 meses, milímetro a milímetro, cosiendo, sujetando todos los hilos sueltos de toda la vestimenta de esta pieza. No había prácticamente zona que no estuviera desgarrada, que estuvieran todos los hilos sueltos. Sant Jordi és un sant guerrer que és l'emblema de l'arma de cavalleria, el que ha estat present en moltes aparicions, en batalles. Sant Jordi, patró d'Alcoi i de Banyeres de Mariola. Sant Jordi xafant terres de l'Alcoià per primera vegada a través d'un dels retaules més extraordinaris de la pintura gòtica valenciana
de principi del segle XV, el retaule de Sant Jordi de Xèrica. Té la seva aparició també simbòlica i mítica en defensa dels alcoians de 1276, la batalla contra el cabdil Alarraq. Per a mi ha sigut una gran sorpresa trobar-nos en el reliquiari de la Catedral de València en una relíquia de Sant Jordi. La canyella del braç dret de Sant Jordi, la relíquia que Elionor, esposa del rei Pere I de Xipre, obsequià a Pere el Cerimoniós l'any 1377. Conta la història que anys després, Alfons el Magnànim la deixà en préstec a la Catedral de València. Necessitava diners per a poder emprendre la campanya de Nàpols. Mai la va recuperar. En la relíquia es pot veure gravada la figura de Sant Jordi, atribuïda a Pere Bernès, i avui inspiració i imatge d'estos camins d'art. Fa 11 anys que recorrec els camins. Fa 11 anys que faig 1000 parades. Fa 11 anys que conec la catedral. Se inicia el proyecto cuando en Valencia, en la Catedral de Valencia, se inicia con unos medios concretos, que eran los que se consideran en ese momento. Se intervino, sobre todo, era básicamente la catedral. Sublim, excels, eminent, d'elevació extraordinària. Era el reclam d'una aventura desconeguda, atrevida, càndida i valenta. La Catedral de València, escenari de la primera gran exposició d'art sacre. En la catedral realment el que es va fer va ser intervindre en la portada barroca, la porta dels Ferros, en la portada gòtica y en la sala, en la capilla del Santo Cáliz. Se intentó buscar grandes piezas de toda la Comunidad Valenciana para partir de un primer proyecto que tuviera mucha envergadura. Per primera vegada, el patrimoni de la seu, les pintures i escultures, els objectes de culte, custòdies, calzes i ornaments, lluïen restaurats i amb la grandesa de formar part de 2000 anys d'història. Una història que 10 anys després es va tornar a escriure en 3 temples que nasqueren al voltant de la catedral: l'església de Sant Esteve, la de Sant Martí Bisbe i Sant Antoni Abat i la de Sant Joan de la Creu. L'altre gran moment de l'art valencià, el segle de les llums, el segle barroc, és el que es va manifestar en la glòria del barroc. 3 esglésies que per una sort van poder contemplar les 3 tendències que mostraven en aquell moment l'arquitectura barroca. En San Esteban se recuperaron todos los esgrafiados que estaban todos repintados, las pinturas murales de Vicente López, unas pinturas de 100 metros cuadrados. En San Martín se recuperó toda la decoración dorada del interior del edificio, recuperar el oro original y en la medida de lo posible en las zonas perdidas volver a dorar con oro fino, con oro de 24 quilates. Avui, entrar en cadascuna d'aquestes esglésies és viure l'esplendor d'una època i d'uns segles, el XVII i el XVIII, irrepetibles. Com irrepetible és l'esplendor que els Borja donaren a l'església valenciana i a la gran ciutat de Xàtiva. L'exposició, per a aquelles persones que la van visitar,
girava al voltant dels dos papes que va tindre Xàtiva, que va donar Xàtiva a l'Església. Són dues figures importantíssimes, no sols per a Xàtiva, sinó per al conjunt del poble valencià, de la cultura valenciana. No hi ha que oblidar que són els introductors del gran moviment renaixentista en una ciutat que estava encara visquent del moment gòtic. Es va intervindre en la capella de l'Hospital, en l'església de Sant Feliu, en la de Sant Domènec, a la seu col·legiata basílica de Santa Maria. I es van recuperar per al futur peces que havien caigut en l'oblit. Para Játiva se descubrió una clave gótica también del siglo XIV, XIV, que también estaba en una montaña de piedras, prácticamente en un derrumbe de un antiguo convento. Amagats també, en la cúpula del presbiteri de la Catedral de València, estaven els frescos renaixentistes de Francesco Pagano i Paolo di San Leocadio. Els dos pintors italians arribaren a València acompanyant Roderic de Borja i així deixaren un llegat que té en els frescos la millor representació i una joia per a la catedral. I en entrar a la plaça vaig veure 3 reis que adoraven un xiquet. Obrint els seus tresors, li van oferir or, encens i mirra. La festivitat de Nadal, a banda del seu caràcter religiós, troba una dimensió especial en Alcoi per motiu de la cavalgada de Reis. El Nadal és un dels cicles festius més antics del cristianisme. Aquesta exposició, naturalment, tenia que recollir obres al voltant de l'Epifania, al voltant de l'adoració dels pastors, la fugida d'Egipte. Obres de Jeroni Jacint d'Espinosa com l'Epifania, l'adoració dels pastors de Nicolau Borràs, el quadre anònim Fugida a Egipte, portades de l'església de la Mare de Déu de l'Assumpció de Gorga. Estamos hablando de intentar que el trabajo, no solo la difusión del patrimonio, sino la recuperación y la restauración de cuantas más piezas posibles sean de la comarca. Com un atractiu afegit, han tornat al seu lloc original, restaurats, els llenços que el pintor d'Alcoi, Francesc Laporta, va pintar per a esta església. Era l'any 1892 i l'antic asil de les mongetes dels pobres i ancians desemparats iniciava la seva labor benefactora. Las fachadas se restauraron las tres, es decir, la iglesia, casa del cura o el capellán y el asilo. Antes se veía el cielo, o sea, se veía el cielo de los agujeros, de las goteras que había. Estaba muy deteriorado ese falso techo. Han recuperat tots els dorats de les moldures, capitells, les bases, l'altar central també. I després també s'ha fet estuc perquè n'hi havia restes de la decoració original i en el sostre també, el cel en l'estrellet també és com era. Ara vole terres endins. Ara em perd sobre les aigües. Soc del nord i soc del sud. Soc d'una terra profunda i viva. Després de la conquesta de Jaume I, el territori s'ha de articular d'alguna manera i
sobretot en un estat de primers anys de dificultats i d'assentament i de repoblació, les ordres militars, les ordres monàstiques, van fer el seu paper. L'Orde dels Cavallers del Temple, de l'Hospital, de Montesa amb seu a Sant Mateu. L'Orde Cistercenc, establit al monestir de Santa Maria de Benifassà, fundat per Jaume I l'any 1223. D'allí procedia originalment una de les restauracions més complexes que s'han fet en estos últims 11 anys, el teginat gòtic trobat a l'església parroquial de Benifassà. Las cubiertas en esa iglesia estaban en tan mal estado que la humedad y las termitas habían dejado los tableros del artesonado prácticamente como un papel de fumar y había convertido un artesonado de unos 9 metros prácticamente en 300, 400 piezas, algunas de ellas de 2 milímetros, porque prácticamente de cogerlas se rompían y luego de puzzle, de buscar la ubicación, porque aquello era un desastre, era como un montón de madera podrida, unas piezas encima de otras. O la restauració de tots els retaules de pedra trobats en esglésies i convents de l'antiga diòcesi de Tortosa, com el retaule de pedra de Sant Pere i Sant Pau, avui visible a l'església de Sant Pere de Sant Mateu. L'episodi dels retaules de pedra és segurament un dels més brillants de l'art valencià i el més desconegut de tota la seva història. Com desconegut era el patrimoni de la diòcesi de Segorbe. Va ser una zona molt desconeguda i el patrimoni no estava ben tractat del tot. Existia, és una zona molt rica patrimonialment i es va recórrer els territoris de l'antiga diòcesi des d'Albarrasí, en Terol, i des de Conca i des de València i l'actual província de Castelló, i es va intentar retornar la visió històrica de la diòcesi. O la verdadera estructura de l'església de Borriana. Es va recuperar tot el presbiteri medieval de finals del 13 i principis del 14 de la parròquia i juntament a altres construccions de les poquetes que tenim d'aquest moment històric en la comunitat. 11 anys d'empremtes recuperades per tota la comunitat. En Alicante el centro, el hilo conductor fue algo que en Alicante, pues eso, cualquier alicantino, incluso de fuera, pues lo lleva en la sangre, que es la devoción a la Santa Faz. A Alacant, a la Basílica Menor de Santa Maria, al Monestir de la Santa Faz o a la Cocatedral de San Nicolau. Las paredes, los muros, pues estaban del humo y eso eran oscuros. Tiene una cúpula de casetones preciosa también. Bueno, y la Fundación hizo una labor arquitectónica, de restauración arquitectónica realmente fantástica. Y la gente se queda admirada porque estaba viendo las paredes, pues podemos decir que tal como se hicieron en su momento, en el siglo XVII. A Orihuela, on xafar pedra és xafar història viva d'un dels pobles més monumentals. El sentido de esta exposición, es decir, el hilo conductor, fue pues mostrar la historia del cristianismo en lo que ha sido la diócesis de Orihuela-Alicante. La catedral, el palau episcopal, l'església de Santa Justa i Santa Rufina, Santiago, i no cal dir-ho, l'església del convent de Santo Domingo. Santo Domingo es, pues, yo creo que diría que después del Escorial es la gran obra que hay en España, obra del obispo Loaces, obispo y arzobispo Loaces, y realmente allí la labor fue también extraordinaria porque los restauradores de piedra, de pintura y demás sacaron a flote, pues, rescataron las pinturas originales que estaban tapadas pues, por capas de yeso y demás. Se eliminó todas esas pinturas añadidas y recobró una decoración exuberante como la que se puede disfrutar hoy en día. Com es pot disfrutar, en el marc de la catedral, del llenç del primer bisbe de la diòcesi d'Orihuela, Gregorio Gallo, pintat per Alonso Sánchez Coello, retratista favorit de Felip II.
El descobriment de l'autoria el van fer els homes i les dones que, en silenci, continuen treballant al Centre de Conservació de Béns Mobles de Bétera. Baixe el carrer Major. Busque les empremtes de l'antiga plaça del poble. Oberta ara al riu, veig la capella de la Mare de Déu. Estem en la capella de la Verge dels Desemparats d'Alcoi, que també es coneix com l'església de la Mare de Déu. Aquestes pintures on estem nosaltres també, aquestes van ser les que estaven en més mal estat, perquè així n'hi ha una gran grieta que travessa la capella. Moltes vegades pareix que no existeixen i estan baix de la brutea i baix de les sals acumulades per la transpiració de la humitat que va deixant restos. Quan va secant va deixant restos de sals. Entonces, una vegada que se lleven les sals i se lleva la brutea, apareix molt més pintura original de la que sempre penses. La xicoteta capella de la Mare de Déu dels Desemparats, desacralitzada des de fa 25 anys, estava totalment abandonada. Els frescos i la pintura a l'oli de Vicent Castelló i Amat, desdibuixats. Les colradures i els daurats, perduts. El que més faena ens ha donat ha sigut el tema de daurats, que en aquest cas, com comentàvem, és plata corlada, l'or és molt estable en el temps i la plata, clar, si no la protegeixes bé, com els objectes de plata, agarra en seguida el color negre. En totes les intervencions sol haver alguna troballa i així també es quedaren meravellats. Había una hornacina, la hornacina central del altar estaba vacía, en principio creíamos que estaba vacía. Entonces vam veure en el web, vam veure el mecanisme dalt que n'hi havia en el piso de dalt i vam veure que podia haver algo allí dins. Nos dimos cuenta que ahí había una tela ahí subida por las cubiertas. ¿Esto qué será? En realidad era el lienzo bocaporte que estaba subido y emparedado en la parte superior y que cuando lo bajamos la sorpresa fue... Que era el quadre titular de la Mare de Déu dels Desemparats. Ara presidís la capella i no està soles. Aquesta Mare de Déu de Montserrat és patrimoni de l'Església de Penàguila, és una de les obres més destacades de les advocacions o de les representacions marianes de Camins d'Art. Es una virgen preciosa, una virgen que también el paso de tiempo la había maltratado mucho. Ha sido un proceso muy lento, muy delicado, de una complejidad importante en el que el proceso de limpieza fue sobre todo muy costoso, para eliminar capa a capa todos esos repintes que la historia había ido añadiendo uno encima de otro. D'este centre també va eixir ben vestida la Mare de Déu de la Llet de Llorenç Saragossa, originària de l'ermita de Penella a Cocentaina i una de les més grans representacions de la pintura valenciana del segle XIV. O la Mare de Déu del Miracle, atribuïda a Josep Vergara i còpia de la taula gòtica que es conserva al convent de les Clarisses de Cocentaina. Hace unos años ya se eliminaron los edificios mirando desde la fachada atrás y a la derecha había un edificio que superaba la altura de los campaniles de la iglesia, que realmente afeaban el conjunto. Y ese edificio se ha podido demoler y en sustitución de él se ha montado, o se ha construido otro de proporciones más adecuadas a la capilla. Diu en Alcoi que la capella de la Mare de Déu no sembla la mateixa, que l'han cosida amb fil de vint.
que se la veu il·luminada per tots els costats, i des de tots els camins. Avui he fet parada i fonda en terres de l'interior. Però el viatge continua. Mentre hi hagi llegat per restaurar, consciència per despertar, memòria per recuperar. El intent ha sigut recuperar tot lo nostre, ¿no? Sorprende porque a veces hablando cuando hablábamos con algún oriolario más, pues desconocía la riqueza que atesora la ciudad. Hemos hecho muchísimas cosas y cada año te quedas con algo, ¿no? Pero con el trabajo que estás haciendo en estos momentos es probablemente con lo que te tiene el alma acogida, ¿no? Era en aquell moment impensable, però jo crec que ara és imparable.